Hem estat petits. Hem construït des de baix. Hem aixecat cada dia la persiana. Hem sabut sempre que res serà senzill, que les realitats complexes requereixen alternatives complexes. Hem trascat tots els caminois. Sabem totes les fites. Ens hem fet grans fent feina de formiga. Hem après. Hem estimat. Hem plorat. Hem passat gust. I hem passat pena. Hem sembrat. I hem recollit. Ens hem perdut. I hem tornat a trobar-nos. Hem caigut i ens hem aixecat. Hem estat empàtics. Hem lluitat per amor. Ens hem oposat als mesquins, als cínics i als que no són generosos. Ens hem armat una barca per navegar entre la realitat i l'utopia. Hem fet de la tendresa i del fer bé i a poc les coses la nostra essència. Ens hem equivocat. 1, 2, 100 vegades. Hem sabut sempre a quin cantó de la història s'ha de ser. Hem acompanyat els que creixien i els que en veien. Hem estat el fil roig, verd, violeta, sempre travessats per una senyera que anava més enllà. Hem sabut que només hi ha una esperança, ser més joves i transformar aquest país. I ara, tot just quan s'acosta una crisi devastadora, sabem, amb més força que mai, que no la pagarem els de sempre. No som estadístiques, som persones. Som la necessitat inajornable de que la vida a ca nostra valgui la pena de ser viscuda, sense pobresa, sense racisme, sense por. La necessitat d'una economia pensada al servei de les dones i els homes que fan feina aquí, viuen aquí i s'estimen aquí. La necessitat d'uns serveis públics que facin d'aquesta terra un país orgullós de la seva sanitat i el seu sistema educatiu. Som un projecte col·lectiu. Som classes populars. Som feministes. Som ecologistes. Som la possibilitat de triar qui som i a qui volem estimar. Som la Mallorca que vol ser en aliança amb Menorca, Eivissa i Formentera, una república sobirana en una Mediterrània, una Europa i un món de pobles lliures. Som la suma de moltes lluites, les lluites d'en Joan Carles, d'en Gori, en Xisco, en Diego, na Sònia, na Maria José, na Mireia, en Jaume, na Catalina, na Angelina, na Sara, na Marta, en Miquel, en Pau, na Cati. Som el mapa que cartografiarem en uns anys que segurament no seran fàcils, però ho farem, perquè a la fi tota la meva vida es lliga a tu, com en la nit les flames a la fosca. Entre la tardor del 2019 i la primeria de l'any 20, l'executiva de Més per Mallorca m'ha fer un petit encàrrec, petit però extremadament clar, que era dirigir el contingut polític d'un procés de repensament dels 4 grans pilars que han manat la trajectòria del nostre moviment: el sobiranisme, l'esquerra, l'ecologisme i el feminisme. I varen convenir que aquest procés prendria per nom Cartografiant el futur, perquè se tractava a la fi d'això, de cartografiar el camí que tenim per davant.
La nostra intenció era, de forma modesta i ambiciosa, emular els grans esdeveniments, els grans moviments de reflexió que hi ha hagut en el nostre país en el passat. En vàrem agafar dos de forma molt referencial, que les diferents generacions que avui sou aquí, sens dubte, coneixereu. Un era el Congrés de Cultura Catalana de l'any 77, que a les Illes Balears i Pitiüs es va dirigir el sociolingüista eivissenc Isidor Marí, i l'altra era la tasca immensa, extraordinària, que va fer l'obra cultural balear dirigida per Tomeu Martí durant la primera dècada del segle XXI. No mos hi varen posar per poc, en tenien ganes, hi havia recursos, hi havia esforç, hi havia coratge, però malauradament allò que havíem previst, que se basava fonamentalment en construir un moviment de pensament ambiciós, com deia, arrelat en el país, entès de forma completa, amb actes territorialitzats, a ciutats i pobles d'arreu de Mallorca, amb implicació d'un ventall enorme d'agents socials i amb uns macroactes que s'havien de produir, que havien de tenir lloc en novembre de l'any 20, amb ponents d'arreu dels països catalans i de la resta de pobles de l'Estat i d'Europa, no se va poder fer. La Covid-19, la pandèmia, ens va estroncar, com ha estroncat tantes coses aquest virus, i vàrem haver de començar ja amb una aposta ferma per l'audiovisual i per un tipus de format no presencial. Aquí m'agradaria agrair la feina meravellosa que ha fet l'equip tècnic de Més per Mallorca tots aquests mesos i uns noms molt concrets també. Aina Sastre, de l'agrupació Alaró, Biel Paeres, de l'agrupació La Pobla i membre del secretariat tècnic de la Fundació Darder Mascaró, i Joan Collet, de l'agrupació Algaida, han estat figures indispensables perquè aquests debats telemàtics que han fet la militància i l'entorn social de Més per Mallorca, a nivell territorial, a nivell de les agrupacions dels municipis, hagin pogut donar-se. Al mateix temps també Carles Gonyalons, de l'agrupació Palma, i Rum Mateu, de l'agrupació Andratx, encarregats, responsables de les sectorials de Més, han estat clau també perquè a nivell sectorial poguéssim fer la feina que pertocava. Al voltant, més o manco, d'unes 500 persones entre militància i entorn han pogut participar d'aquest procés. Creiem que és un èxit, malgrat un context terrible, un context que no mos era agraït, certament, però creiem que hem d'estar orgullosos i orgullosos. Cada veu, cada militant, cada persona que participava a un Zoom era un petit tresor que consideraven que havíem d'alguna manera de salvar. Perquè, com diu el meu company Guillem, no hi ha més vell, més guapo, més pristí, més meravellós que posar el cor i l'acció en el servei de la nostra gent, en el servei del nostre poble. I això no és poca cosa. Fa un parell de setmanes un històric militant de l'Esquerra Basca li explicaven al nostre estimat Vicenç Vidal, el nostre senador Vicenç Vidal, li contaven al Senat una mena de paràbola estranya que d'entrada no vaig entendre, un proverbi etíop, una dita popular de l'Àfrica, que parla de formigues. Les formigues ja sabeu que són un animaló bastant inofensiu, que d'entrada no té gaire relació amb l'esquerra sobiranista, però parlava de formigues, dic que aquest senyor basc, i li deien a en Vicenç que les formigues són un animal que quan coopera, quan està plegat amb els seus iguals, quan pica pedra, quan sent empatia pels altres, quan va cap endavant, quan valora la feina dels vells i la feina dels joves, sent alguna cosa que és molt poderosa, alguna cosa que fa que lleons més temibles caiguin davant ell. Això ha estat d'alguna manera també l'inici del procés de cartografia en el futur i dit això, l'únic que puc dir-vos és que espero que gaudiu de la vetllada i que d'alguna manera això sigui el camí de quelcom que serà molt important. Gràcies. Bon vespre a totes i a tots. Benvingudes i benvinguts a l'acte conclusiu de Cartografiant el futur. Antoni parlava tot just ara de formigues. Avui som aquí precisament per fer valdre dues qüestions que tenen a veure amb les formigues.
La primera, que fa 50 anys que moltes formiguetes de l'esquerra sobiranista i ecologista mallorquina treballen per una Mallorca millor, més justa, més lliure, més verda i més feminista. Aquest acte conclusiu de tot el que hem debatut a Cartografiant el futur és, idò, en primer lloc, una declaració d'amor, de tendresa i de reconeixement a totes les dones i els homes que fa mig segle que sempre hi sou, per fer front als lleons que volen destruir-nos. I a les que hi seran, a partir d'ara, seguint un fil roig, verd, lila i quatribarrat que ve d'enfora. De les Germanies, de 1715, dels lliurepensadors del XIX, d'Aurora Picornell, de Gabriel Alomà, d'Emili Darder, de Paquita Bosch, de Rosa Bueno, de Josep Maria Llompart i dels herois de la resistència antifranquista, de les docents rebels a favor de la llengua catalana i l'ensenyament públic, dels activistes ecologistes, del moviment obrer i de les nostres feministes, de formigues precioses com Sebastià Serra Joan, com Marisol Fernández, com Catalina Gelabert, com Tomeu Ferrer, com Joan Mas Martorell, com Arnau Amé, com Isidre Fortesa, com Aina Gelabert, com Domingo Morales, com Macià Manera, com Toni Roig, com tantes i tants. Bé, i la segona, que totes aquestes formiguetes, que no és cap secret que són més ara que fa 20, 30 o 40 anys, però que també són més diverses, han treballat durant molts mesos per reactualitzar els pilars ideològics de l'espai de Més per Mallorca. Una tasca complexa però necessària, que heu suat, que heu patit i que hem gaudit plegades i plegats. Dèiem abans que hem volgut dividir aquest acte en 4 blocs, com el nostre procés. 4 blocs pels nostres 4 pilars: sobiranisme, ecologisme, feminisme i esquerra. En tots ells hi trobareu 2 audiovisuals. Un que fèrem a l'inici de Cartografiant el futur, amb un estat de la qüestió. I un que hem fet ara amb reflexions conclusives, fruit de converses amb amics i amigues de fora de Mallorca. Per finir cada bloc, una companya del nostre espai polític farà una intervenció resumint el treball realitzat i la nostra aposta. La proposta sobiranista que surt de Cartografiant el futur emmarca el que possiblement serà el projecte col·lectiu més important de la història de Mallorca. La construcció d'una república mallorquina, aliada amb Menorca, Eivissa i Formentera, amb les relacions confederals que desitgi amb Catalunya i el País Valencià, amb els pobles ibèrics, la Mediterrània i Europa. Un mallorquinisme ample i progressista, d'arrel popular i amb vocació de majories que plantegi la defensa de totes les sobiranies. I precisament per saber on érem, en clau sobiranista, volguérem que dialoguessin 2 persones d'edats diferents però referencials de distints moments de la nostra història recents. Ells són en Damià Pons, nascut a Campanet el 1950, intel·lectual referent del mallorquinisme progressista des de la transacció política, professor de literatura catalana a la Universitat de les Illes Balears i que fou conseller d'Educació i Cultura del nostre país de 1999 a 2003. I na Carme Gomila, nascuda a Manacor el 1995, jove politòloga, militant independentista i regidora d'Igualtat, Serveis Socials i Joventut de l'Ajuntament de Manacor. Escolta'm-los, si vos sembla. Molts anys enrere, de jove, final dels 60, principis dels 70, una politització que ve induïda des de l'anticolonialisme, que és la dècada de l'anticolonialisme, i la descoberta d'algun tipus de llibre, com pot ser, per exemple, el Mallorquín d'en Josep Melià, que és un llibre que d'alguna manera fa una cosa que no havia fet l'escola, que és ensenyar-te, informar-te
sobre quin és el teu país, quina és la teva llengua i la teva cultura. Bé, jo realment, si he de pensar en una imatge potent, no és una imatge que hagi viscut jo, però sí que la m'han transmès a molta casa nostra, i és que, bé, jo som una mescla. Mon pare i ma mare van néixer a Mallorca, tots dos, però sí que tota la meva família materna ve de fora. I el meu padrí sempre té una imatge que sempre la m'ha dit, no? Que és veure arribar a sa mare a Mallorca amb una maleta de cartó pràcticament sense res, no? Perquè ho havien perdut tot durant la postguerra. I sí que crec que sí que ha estat una imatge que sempre he tingut molt dins la memòria d'aquesta necessitat de llibertat, d'aquesta necessitat de justícia social, i realment te connecta amb aquella idea de que no fa falta o no importa d'on venim, sinó que Mallorca sempre ha estat una terra d'acollida i la meva família sempre hem estat orgullosos de venir d'aquí i d'allà. El problema continua sent el mateix de sempre. Com fas veure a la immensa majoria de la societat que forma part de l'estat espanyol en les condicions en què en forma part el perjudica. El perjudica a nivell domèstic i el perjudica a l'hora de ser client de serveis socials, escolars, sanitaris. Clar, jo crec que aquí hi ha hagut una cosa important, i és que el mallorquinisme polític que sobreviu, que té continuïtat, jo crec que encerten una cosa important, en detectar quins són els sectors socials que poden ser adeptes a una opció de tipus sobiranista. I ràpidament se n'adonen compte que això ha d'anar lligat a una idea d'esquerra. És allà on hi ha una gent voluntariosa, desinteressada en treure profit personal de la política i que està disposada a fer sacrificis. I segon, jo crec que un gran encert és que lliguen l'activisme polític a tota una sèrie de causes que són causes que dins la societat mallorquina tenen un arrelament profund, com és la causa ecologista. A Manacor ho hem vist clarament, no? I hem estat capaços de crear una llista i d'aglutinar un grup molt nombrós de gent que s'ha sentit part d'un projecte perquè ha estat capaç d'entendre, o nosaltres hem estat capaços d'explicar que realment, com a poble, serem un poble millor si defensam certes idees, no? Si defensam els drets de les dones, si defensam els drets dels col·lectius minoritaris, si defensam una cultura per tothom i no una cultura només per les classes més elitistes, si defensam uns serveis socials oberts on no importi d'allà on vens, no? I són un poc aquestes idees que al final no deixa de ser veure de republicanisme, que són aquestes petites grans coses les que ens acosten en aquella idea de nació o de país que volem. Jo crec que generació rere generació tothom s'ha plantejat, no? Alguna vegada quina alternativa trobar, quin camí hem de seguir, o quin camí ha de seguir el sobiranisme d'esquerres. Crec que va un poc lligada en aquesta idea de que ja no hi ha una Mallorca, sinó que n'hi ha moltes, i Mallorca al final la formen les persones que hi viven, que hi fan feina, que hi arrelen i que hi desenvolupen la seva vida, sense importar d'allà on han nascut ni d'allà on venguin. Per tant, jo crec que això ha de ser la premissa bàsica. Per tant, jo remarcaria molt aquesta idea de mestissatge, aquesta idea de Mallorca molt diversa, que hem de ser capaços de construir un relat on tothom s'hi senti útil, on tothom hi participi. Jo crec que una lluita és útil en la mesura que satisfà la teva consciència. Has treballat per allò que creus, ho has fet per l'interès general i ho has fet per una cosa tan elemental com és la teva pròpia terra i el teu propi poble. Si decidim posar-nos-hi i dur endavant aquestes coses i lluitar per un objectiu i lluitar per una cosa, al final és perquè ho estimes, perquè estimes aquella cosa i estimes també la sensació que te produeix lluitar per aquella cosa, no? I sí, jo crec que sí, que ara serà com un poc romàntic, però realment té una força molt potent dins de cada individu i a nivell social i a nivell col·lectiu. L'amor i lluitar per allò que estimes és el que fa que tot valgui la pena al final. Si tu no hi poses unes certes dosis de passió en tot això, aplegaràs, perquè motius per desencantar-te n'hi ha cada dia 24. Per tant, si no hi ha passió, vocació, fe, esperança, amor, totes aquestes coses són ingredients necessaris. Bé, hi ha una frase de Montserrat Roig que diu que el millor acte d'amor és la memòria i al final és recordar d'allà on venim per saber cap on anem, no?
de les paraules d'Anna Carme i en Damià, preprocés, altres reflexions, altres diàlegs, altres converses que hem gravat un cop acabat cartografiant el futur per acompanyar les conclusions. En aquest cas, les del professor de Ciència Política de la Universitat Pompeu Fabra i articulista de l'Ara, Jordi Muñoz, en diàleg amb Miquel Oliver, batlle de Manacor, i amb els comentaris d'Oiana Echevarrieta, diputada d'EH Bildu al Parlament Basc. Bon dia, Jordi. Benvingut. Bon dia. Bon dia. Jordi Muñoz, doctor en Ciències Polítiques per la Universitat de Pompeu Fabra i professor de la Universitat de Barcelona. Col·labora en diferents mitjans de comunicació i també és expert en enquestes, demoscòpia i tractament de dades. Ho hem vist en diferents intervencions seves en diferents mitjans. Té una publicació pròpia, que és Principi de Realitat, una proposta per l'endemà del procés, i també és coordinador del llibre col·lectiu País Valencià, avui i demà. Moltes gràcies, molt content d'estar amb vosaltres. Jo, si t'apareix, Jordi, te vull fer una pregunta i si t'apareix, després escoltarem una gravació a veure què n'opines. Te faig la pregunta, d'acord? Nosaltres volem construir una república mallorquina en el marc d'Europa i la Mediterrània, i quin és el sobiranisme que necessitem pel segle XXI? Jo crec que el sobiranisme que necessitem al segle XXI per a aquest projecte és sobretot un sobiranisme de majories, un sobiranisme de vocació majoritària que s'adreci al conjunt de les nostres societats i dels nostres països. I això requereix que la gent ho percebi com un sobiranisme útil, que estigui vinculat als valors del progrés, de la justícia social, de la sostenibilitat, un sobiranisme que sigui capaç de combinar la defensa de la llengua i la nostra mirada pròpia i la nostra cultura amb tots els vincles amb els nostres entorns europeus i mediterranis. Necesitamos en estos momentos un soberanismo que ponga en el centro a la ciudadanía, a las personas, un soberanismo basado en la justicia social y en el derecho a decidir, un soberanismo, una soberanía sobre nuestros cuerpos y nuestros territorios, ¿no? Poder decidir cómo mejorar nuestro día a día, nuestra calidad de vida, tanto como individuos como comunidad. Y creo que eso solo lo podemos hacer las fuerzas de soberanista de izquierdas en estos momentos. Aquestes han estat les paraules de Oiana, diputada de Bildu, i jo, si m'ho permets, Jordi, la veritat és que m'he sentit apel·lat com a manacorí, com a batlle de Manacor, perquè precisament des que tenim aquest govern és una de les coses que hem intentat dur a terme, no? És la sobirania des de baix, des de la presa de decisió ha de ser des de baix, però el sobiranisme en tota la seva amplitud, no ho creus? Sí, jo crec que en aquest sentit els ajuntaments i el municipalisme són una peça clau en la construcció d'aquest nou sobiranisme, perquè és en l'àmbit municipal on més clar es veu aquesta necessitat de concretar les idees generals i les idees abstractes i de vincular la proposta sobiranista amb la solució de problemes i amb aquests valors que dèiem abans de la justícia social, del progrés i de la sostenibilitat. I doncs, què creus que volen dir quan afirmem que per pobles minoritzats com nosaltres més sobirania vol dir més benestar i més justícia social? Bueno, jo crec que vol dir bàsicament dues coses. La primera és que més sobirania implica més capacitat de decisió, més dret a decidir sobre totes les coses. I això vol dir que les polítiques que es posin en marxa, que les decisions que es prenguin, seran les que nosaltres voldrem i, per tant, seran decisions molt més vinculades a les necessitats col·lectives de la nostra societat. I en aquest sentit seran polítiques i decisions que respondran més a la voluntat de justícia i d'igualtat que hi ha. A més, el sobiranisme també implica la construcció d'institucions noves, la renovació de les institucions, obrir portes i finestres, construir institucions democràtiques, no capturades pels poders fàctics, sense la motxilla pesada que tenen de vegades les institucions establertes, sinó institucions capaces de mirar al futur i també d'encaixar-nos millor en el context internacional des d'una capacitat més gran de resistència. Jo crec que és important, no sé què opines, sobre
la possibilitat de que aquest sobiranisme vagi més enllà d'aquest sobiranisme enganxat en el passat, no? Que vagi més enllà per tal d'escoltar, però també de fer arribar a tota la gent que tenim la possibilitat d'arribar-hi i d'aquesta manera fer arribar el nostre discurs, les nostres idees. Importantíssim escoltar tothom i fer arribar a tothom, no ho creus? Sí, jo crec que és molt important aquesta idea de mirar cap al futur, no? És a dir, hem de plantejar un sobiranisme, evidentment, basat en el que som i en posar en valor les nostres arrels, les arrels de tots i totes els que vivim en els nostres països, sí, vinguem d'on vinguem, però sobretot que mirem cap al futur i ens preguntem no d'on venim, sinó cap a on volem anar, no? I això vol dir que en les societats complexes i diverses com les que n'hi ha al segle XXI, segurament aquesta idea de nació tancada, més pròpia del segle XIX, no és suficient per a construir un projecte col·lectiu de futur emancipador. Vol dir que hem de posar en valor la llengua, la cultura i les nostres arrels, però posar en valor com un element de cohesió i com un element que sigui percebut com a útil per a la construcció d'un projecte col·lectiu de futur, no? Anem a veure què ens diu Noyana sobre aquest tema. Y todo esto, al fin y al cabo, pasa por tener derecho a decidir sobre lo que vamos a hacer en nuestro territorio. Y la COVID-19 nos ha enseñado cómo todavía todas las decisiones quedan centralizadas y nosotras no podemos decidir. Es por ello que queremos ser territorios soberanos para poner en el centro todas estas políticas sociales. Jordi, tens alguna cosa més a afegir? No, només dir que estic molt content que m'hagueu convidat a participar en aquest procés de reflexió. Molt bé. Jo només me queda despedir-me de Noyana, donar-li moltes gràcies a en Jordi Muñoz per la seva presència i tot seguit pas a Maria Ramon, que ens xerrarà sobre el bloc de sobirania. El lligam entre el municipalisme i el mallorquinisme d'esquerres i ecologista ha estat notori. No s'entendria que no fos així. És part de la nostra essència. Per això, com deia ara Miquel Oliver, la companya adequada per introduir les conclusions del bloc Sobiranisme havia de ser Maria Ramon, batlessa d'Esporles, dona, jove i coratjosa. Maria, pots prendre la paraula. Per un mallorquinisme sobiranista, per una estratègia per guanyar la República Mallorquina. Mallorca, ben igual que les illes germanes de Menorca, Eivissa i Formentera, viu en crisi política permanent des de fa 300 anys, sense sobirania plena per decidir, subordinada a una Espanya al·lèrgica a la democràcia i a la diversitat. El mallorquinisme sobiranista i d'esquerres du gairebé 50 anys fent als nostres municipis i a les nostres institucions, sempre que ha estat possible, pàtria popular, construint nació des de baix. Però si volem sobreviure com a poble, un poble plural, mestís i divers que no renuncia a les seves arrels, ho hem de fer amb fórmules i estratègies noves. Anar contra la història i el context global que ens ha tocat té poc sentit. L'evolució de l'autogovern que varen recuperar a partir de la lluita antifranquista i l'Estatut d'Autonomia de 1983 ha estat la que és. I en conseqüència cal reformular i reactualitzar l'estratègia dels que somiem una Mallorca lliure i justa. Mallorca és i ha de ser la nació política de les mallorquines i els mallorquins. Des d'aquí cal treballar sempre des de l'esperit confederal que rau en el nostre ADN històric per enfortir les Balears i Pitiüses com a projecte. L'aliança amb Menorca, Eivissa i Formentera és ara
més important que mai. I només la farem des del respecte, l'horitzontalitat, l'empatia i fugint de paternalismes estèrils. Necessitem un procés de construcció nacional que sigui útil per a la gent que viu al nostre país. Garantir l'autogovern i la sobirania per avançar cap a una societat justa i equitativa. Per fer-ho, necessitem un model de finançament que vagi en aquesta direcció. El règim especial per les illes i el finançament just són una baula indispensable del camí que transitarem els propers anys. Per això necessitem arremolinar al voltant d'aquesta fita el gruix de la nostra societat civil. Liderar-ho és a les nostres mans. Hem fet molta ruta i en queda molta per fer. Per això necessitem aplegar la majoria de les mallorquines i els mallorquins en el projecte col·lectiu més important de la nostra història, la construcció de la República Mallorquina. Una Mallorca republicana i verda on el benestar i la justícia social, la democràcia plena i el feminisme siguin senyera. Una Mallorca que pugui decidir lliurement, sempre des del principi confederal, en quins països del nostre entorn vol cooperar. Sense imposicions, sense encorsetaments, sense constitucions de l'any 1978 que ens impedeixen avançar. La nostra aposta per l'esquerra nacional dels països catalans és ferma. No cedirem fins que sigui una realitat l'autodeterminació plena i la llibertat i el retorn dels presos polítics i els exiliats. En el camí, totes les perspectives i sentiments de pertinença, mentre siguin de tradició democràtica i respectuosa, hi caben. Sobiranistes, federalistes, independentistes. Poden i han de fer camí plegats, sota les sigles de més, cap a la Mallorca republicana que necessitam per sobreviure als embats del segle XXI. En aquest camí és importantíssim el paper de les noves mallorquines i mallorquins. Som un país insular de cultura catalana, enmig de la Mediterrània, i empeltat d'herència islàmica i jueva, que és acollidor per naturalesa. Aquest és el nostre gran valor. La llengua catalana, lligam amb la resta de països catalans, ha estat durant 800 anys el patrimoni cultural més preuat del nostre poble, o ha de continuar sent. El més preuat i el que ens singularitza en el marc de les nacions i pobles de la Mediterrània, d'Europa i del món. La senya d'identitat que ens fa ser únics. El mallorquinisme popular que ens ha de dur a la República Mallorquina és en construcció permanent. És el fil que cus en les lluites en favor de la majoria social i contra les elits i els privilegis. L'esquerra sobiranista mallorquina no va néixer per ser un apèndix ni una crossa dels partits d'obediència espanyola. Va néixer per ocupar un espai central predominant en el camp de disputa política a Mallorca. Ens cal un mallorquinisme sobiranista i progressista que connecti amb els anhels de benestar de la majoria del nostre poble. La República Mallorquina ho mereix. El combat ecologista, la lluita verda, és part central del compromís de les famílies polítiques que formen més. El nostre espai impulsà possiblement el primer ecologisme polític amb representació institucional de la història d'Europa, quan els verds alemanys encara no eren una realitat.
i obtingué els primers escons pròpiament autorreconeguts com a verds a la primeria dels anys 90. Sense la vostra aportació i la dels moviments socials, centenars d'espais naturals no s'haguessin salvat. Mallorca no seria certament la mateixa sense nosaltres. El capitalisme internacional i unes elits nostrades sempre al servei dels poders que no surten del poble han devastat el nostre territori i els nostres ecosistemes. El canvi climàtic actual no fa més que confirmar allò que fa dècades que sabem, que les condicions materials de vida de les properes generacions corren perill sever si no hi posam remei. Per això, vàrem voler explicar la trajectòria ecologista del nostre moviment amb un perfil que condensés en una sola persona les lluites dels moviments socials, l'esforç i la convicció personal i la construcció des de les institucions d'eines al servei de la terra. Sebastià Sansó, humanista i científic, militant ecologista de primera hora i a l'actualitat director general d'Educació Ambiental del Govern de les Illes Balears, era idoni. Vos deixam amb ell. En tot allò que he fet sempre he tingut molt present el compromís amb la terra. Un compromís que compartíem amb Espiral d'Embuis i precisament l'any 2003 varen treure un disc titulat L'edat de plàstic. Jo d'aquest disc vull destacar la portada, perquè ja era molt reveladora. Una foto cedida per Antoni Catany, de final dels anys 60, que és un cap de pepa de plàstic tret per la mà damunt una platja verge de Formentera. És una imatge molt premonitori del desastre ambiental que estava per venir. La meva consciència ecologista record que va començar de jovenet i, per exemple, cap als 14 anys feia un programa de ràdio a Vilafranca que se deia Tot per la natura. És un títol un poc infantil, però és que jo era un nin. I d'aquell moment també record, evidentment, la influència positiva que va tenir el fet que mon pare fos regidor, que ho va ser durant 11 anys, de l'esquerra sobiranista, o els crits que feia de defensa ecologista a les revistes Molinou. I a Manacor record anar cada 2 per 3 a la seu del GOP perquè tenia moltes inquietuds i record veure allà cartells del vell marí i record que jo estava indignat perquè no hi havia contenedors de recollida selectiva i me va posar a recollir signatures perquè posassin recollida selectiva. En Vicent Vidal me va proposar formar part del seu equip i d'un davant un repte majúscul que era fer una llei de residus que havia de ser molt ambiciosa. No sabíem que era impossible i per això ho vàrem aconseguir, perquè nosaltres ja havíem tingut pressions, tant públiques com més privades, que venien a dir no aprovareu aquesta llei. Vàrem voler tirar endavant i no vàrem tenir cap por en aquestes amenaces. És una llei ecologista. Això va fer que situassin les Illes Balears com a referents ecologistes, quan fins al moment eren referent de corrupció. Un home o una dona tot sol no arriben a la paret d'enfront. Per això, la declaració del Parc Natural de Mondragó, la demolició de les construccions de les covetes, la protecció de la punta de Namé, la declaració del Parc Natural d'Estrenc, la llei de residus. És vera que darrere aquestes lluites, darrere aquestes fites ecologistes tan importants, hi ha cares més visibles.
però mai no haguessin estat possibles si no hagués estat per patiment, per l'esforç i per la lluita de tanta i tanta gent. I dels mots sincers d'en Sebastià, a la passió, la saviesa i la pedagogia d'un bon amic que des del nostre país valencià germanat ens acompanya. L'ambientòleg i divulgador climàtic Andreu Escrivà, en diàleg amb el company Ferran Rosa, director general d'Energia del Govern de les Illes Balears, i amb les aportacions i reflexions de l'activista ecofeminista catalana Joana Bregolat. Escolta'm-los. Bon dia, Andreu, com estàs? Hola, bon dia, Ferran. Què tal? Tenim amb nosaltres avui en Andreu Escrivà, que és divulgador científic, és ambientòleg i ha escrit dos dels grans llibres de presa de consciència climàtica dels nostres dies, que és Encara no és tard i què faig ara jo, i ara jo què faig, perdona. Volíem parlar amb ell precisament de quines havien de ser les polítiques ambientals d'aquest segle XXI. Abans de donar-te paraula, Andreu, si t'apareix, te passo un vídeo de la Joana Bregolat, a veure què en penses. D'acord, vinga. Vinga. Fer polítiques ecologistes en ple segle XXI ja no és només un desig, és una necessitat. Ens movem en temps d'emergències i aquestes emergències s'acceleren. La crisi climàtica, la crisi de la biodiversitat són elements que cada cop més tenen un impacte sobre les nostres vides i això ho veiem a través de cada una de les crisis que ens succeeixen. Així doncs, necessitem plantejar-nos polítiques que siguin valentes, polítiques que vagin a l'arrel del problema. I això passa per un qüestionament de les lògiques de mercat, un qüestionament al model d'extractivisme fòssil que tenim a dia d'avui. Què trobes, idò? Vull dir, com ha de ser aquesta política ambiental del segle XXI? Doncs jo crec que ha de ser una política ambiental basada en el debat social i en saber cap on ens dirigim. Estem massa entestats, em pense, a parlar d'aquelles ferramentes que d'alguna forma abasteixen la transició ecològica i que són molt necessàries, i estem parlant massa poc de cap a quin horitzó volem anar. Jo crec que les polítiques ambientals el que han de fer és definir un horitzó de futur, justícia per a un territori i per a les seues persones, i per tant això hem de parlar-ho i no s'hem de quedar en el present, sinó que hem de mirar més enllà. Justament amb aquesta idea, una mica així la comenta la Joana en el vídeo que te passaré ara, vull dir, que mos comenta precisament que no poden desvincular les polítiques ambientals de la lluita social i de la lluita feminista. Te passes el vídeo, ara què n'opines? D'acord. Crec que no se'ns escapa a ningú quan diem que les esquerres tenim un repte estratosfèric sobre la taula. I aquest repte és simplement construir l'altre món que sabem que és possible, necessari i desitjable. I això ha de venir relacionat i vinculat a replantejar-nos què posem en el centre de la nostra mirada. I per mi el que és fonamental posar en el centre de la nostra mirada és que tots els cicles de sosteniment de la vida i del planeta, de reproducció social i de cures, han d'estar incorporats a les nostres mirades, a les nostres polítiques i a les nostres propostes polítiques. Com se relaciona aquesta idea que comentaves tu de mirar cap al futur i de vincular-ho amb altres lluites? Doncs jo crec que aquí és fonamental la part d'entendre que la transició ecològica és molt més que la transició energètica. La transició energètica és molt complexa, no són només les renovables, però sí que hi ha una percepció per part de la ciutadania de que és una qüestió fonamentalment tecnològica. Clar, si parlem només de tecnologia, el que estem fent és desvincular els problemes socials, les causes, els impactes i la resta de lluites i d'àmbits, diríem, de la lluita, com per exemple el feminisme, i no podem incorporar-ho. Però si parlem de transició ecològica, estem parlant d'una transició de model de producció, de consum, de relacionar-nos en comunitat, i em pense que és la fórmula correcta. A Balears, a Mallorca concretament, és una de les coses que ens preocupa especialment, i a més per Mallorca, com vinculam la lluita ambiental amb el sobiranisme, amb el fet de poder decidir des d'aquí tota la nostra actuació política. Crec que és un tema cabdal, el Marco des d'aquí l'ha entès com a cabdal, però vull dir, com l'entens tu?
Jo entenc que la sobirania, diríem, de decisió és fonamental i que no hi ha transició ecològica sense transició territorial i federal. D'alguna forma, el que no pot ser és que s'estiga decidint sobre l'adaptació al canvi climàtic als nostres territoris des d'un despatx, fiquem per cas, a Madrid, al qual no hi ha platja, per molta broma que n'hi hagi moltes cançons. Llavors, el que hem de fer és traslladar aquests àmbits de decisió a aquells espais més propers que tinguen millor informació i que sàpiguen d'alguna forma com funciona aquest territori, perquè sobretot el que no podem fer és d'alguna forma una transició ecològica centralitzada, perquè no hi ha una solució única per a tot el món, perquè no tots els territoris han de transicionar de la mateixa forma. Crec que és fonamental que ho entenguem perquè d'alguna forma el que no pot ser és que el canvi climàtic tingui una solució del sálvese quien pueda, és a dir, que tant a nivell individual com a nivell d'alguna ciutat de sobte ho facin tot fantàsticament bé. Està molt bé que n'hi hagi projectes europeus aquests, que n'hi ha ciutats punteres, però la qüestió no és una ciutat, que una ciutat ho faci molt bé i siga molt neta. D'on treu l'energia? On aboca les deixalles? És a dir, com se relaciona amb el seu territori? Com se relaciona també amb la gent que va de visita, que passa per allà, que està una temporada? És a dir, hem d'entendre la globalitat d'aquests territoris. Jo particularment crec que és fonamental que a nivell mediterrani entenguem que som una de les parts més vulnerables al canvi climàtic, però justament també per això som una dels territoris i de les regions que millor poden enfrontar-se i provar distintes solucions. Necessitem la cooperació i no l'exclusivitat. D'alguna forma, m'agradaria lligar-ho amb la Covid i amb les vacunes. No podem ficar una patent a una solució al canvi climàtic. Hem de cooperar entre territoris, entre persones, i la millor forma de fer-ho és des del moment en el qual som capaços de bastir alternatives molt adaptades allà on estem. El que no podem és acceptar alternatives que ens vinguin imposades des de dalt o des d'espais de decisió que no siguin conscients de quines són les distintes realitats. Pues, super d'acord amb això que comentes, segurament si som capaços de fer aquesta transició justa, social i ambiental ben aviat. Moltes gràcies, Andreu. Moltes gràcies a vosaltres, Ferran. Adéu, una abraçada. Adéu. Sentíem a na Joana Bregolat, contundent, i no és per manco. La crisi climàtica i social que s'acosta només pot aturar-se amb una sortida ecosocial que posi la vida, les cures i la comunitat al centre de totes les decisions que es prenguin. I perquè això només és factible des de l'ecofeminisme, la companya encarregada de presentar les conclusions del bloc d'ecologisme havia de ser na Neus Trullol. Regidora a Palma, activista amb moltes lluites, dona feminista, ecologista i compromesa amb les classes populars del nostre poble. Algú que intenta cada dia que la vida de les palmesanes i els palmesans sigui millor. Per un futur ecofeminista. De fet, és l'únic futur possible. Els feminismes i l'ecologisme són moviments socials molt actuals i molt importants durant el segle XXI. De fet, són el baluard democràtic per fer front a l'autoritarisme, en el canvi climàtic, a les violències masclistes i fins i tot en aquelles versions més bèsties del capitalisme. Aquesta pandèmia del Covid ens ha evidenciat el que els feminismes ja ens ensenyaven des de fa molta estona, que les persones som interdependents i, a més, som ecodependents. A més, també ens ha fet visible la perversitat del sistema neoliberal. Totes nosaltres ja eren conscients d'aquesta perversitat, però cada vegada hi ha més persones que ho veuen. El sistema capitalista, racista, patriarcal i depredador que vivim engoleix persones, però a més també engoleix recursos naturals, sense cap sentit ni sense cap seny, i a més destrueix tot allò que és comunitari. Un sistema totalment individualista i de consum desbocat, que ofereix falses esperances a les classes populars. Unes classes populars que han vist en aquests darrers temps com creixien aquests discursos feixistes, discursos racistes, masclistes, LGTBIQ-fòbics. Són discursos que, en definitiva, generen odi a la democràcia, a la diversitat i a la justícia social i ambiental.
Però en contraposició a tot aquest escenari, des de Més per Mallorca proposam un ecofeminisme que lideri un bloc progressista i transformador, perquè realment puguem sortir com una societat molt millors d'aquestes crisis que estem patint. Els primers ecosocialistes d'Europa varen ser totes aquestes persones valentes que varen lluitar en aquestes illes per protegir diferents espais naturals durant els anys 70 o els anys 80. De fet, el primer diputat ecologista de tot l'estat espanyol fou un company nostre. Com sabeu, tenim història, tenim projecte, però a més projectam molt de futur. L'ecologisme polític no va néixer per ser cap apèndix de cap altre partit neoliberal, sinó per provocar una transformació social profunda. Tenim diferents experiències, com la llei de residus, la de canvi climàtic, la renta social o les limitacions a la indústria turística. Aquests són molt bons exemples, però som ben conscients que hem d'anar molt més enllà. És indispensable invertir aquest sistema productiu i orientar-lo cap a una economia feminista de les cures, que posin al centre el manteniment de les nostres vides i del territori. Hem de generar un nou equilibri social que corregisqui totes les desigualtats, per raó de classe, de gènere, de diversitat, d'origen. Hem de garantir una redistribució i una democratització del sistema productiu, tant del treball productiu com reproductiu. Necessitam una transició ecosocial que garanteixi un model econòmic, un model social i ecològic que sigui just, on les energies renovables, la biodiversitat o els límits ecològics siguin el marc on les societats ens desenvolupem. Hem de fomentar un consum de proximitat i establir mecanismes perquè la producció i la distribució estiguin arrelades en el territori. Volem una profunda reforma del sistema fiscal. Volem un sistema fiscal que sigui feminista, progressiu, verd i sobirà. I a més, volem que els drets de les cures sigui un dret reconegut, fonamental i universal. Però també volem reivindicar tots els serveis públics, ara més que mai vist que són imprescindibles. Advocam per una justícia i una societat lliure de masclismes, de racismes i de LGTBI-fòbia. Sabem que venen temps molt difícils, però els enfrontam amb un gran projecte d'emancipació social i, a més, amb una militància valenta i molt compromesa. Treballam sempre arrelades en el territori, però amb una mirada global i internacional. Les conclusions que en Neus ha exposat no poden ser més clares. Una proposta ecofeminista que ens centri en clau social i ecològica en el que realment és important, en la vida. La pandèmia de la Covid-19 i abans els estius de massificació embogidora de 2017, 2018 i 2019 han estat una alarma claríssima. El dolor social, que ja és aquí, per a tantes famílies de treballadores i autònoms d'arreu de les nostres illes, no fa més que confirmar punyidorament l'avís. El neoliberalisme, el patriarcat, l'Espanya monàrquica, que ens pren el dret a decidir sobre la nostra sobirania, són el problema. I la solució és a les nostres mans, a les de totes i tots, però la clau, sens dubte, és en els joves. Aquests mesos difícils han vist el naixement de Mallorca Nova, organització juvenil del mallorquinisme d'esquerres que pretén lluitar per una república mallorquina sobirana, feminista, socialista i ecològica. Una organització que també ha fet part de Cartografiant el futur. Avui tenim a la seva secretària general, na Maria Victòria Llull, i seva, de fet, és la paraula. Bon vespre. En nom de Mallorca Nova m'agradaria donar les gràcies a Més per Mallorca per haver organitzat aquesta cloenda del procés que ha estat Cartografiant el futur. I també donar les gràcies per comptar amb nosaltres a la seva celebració.
Com a joves, defensam que les bases ideològiques no han de ser estàtiques, sinó que s'han de repensar constantment. Sabem i som conscients que això no és una tasca fàcil, perquè implica un gran compromís, esforç i temps. I, sobretot, tenir un full de ruta marcat per unes fites molt clares. Des de Mallorca Nova estem compromesos a posar els granets d'arena que facin falta perquè el canvi sigui real. Això sí, sempre ens guiarem i tindrem present en tot moment la feina feta per l'esquerra sobiranista mallorquina durant tota la seva trajectòria. Per aquest motiu, pensam que aquest acte, més que una cloenda, ha de ser un acte festiu per commemorar i festejar totes les fites aconseguides fins ara i brindar per les que estan per venir. Avui volem agrair i commemorar el nostre reconeixement a totes i a tots els que heu estat sempre, a tothom que va lluitar en contra del feixisme, a els insubmisos antimilitaristes, a les persones que foren torturades i empresonades injustament, a tota la gent que va participar en lluites internacionalistes i per la pau, a les que varen fer possible la llei dels espais naturals, la llei de normalització lingüística, la derogació de la llei de símbols i les que feren possible que van vestir l'aprovació de llei de residus i així podria fer una llarga llista de motius que avui són de suficient pes per tenir clar que volem ser aquí. En definitiva, volem reconèixer la gran tasca que s'ha fet al llarg de tots aquests anys des dels moviments socials, des dels ajuntaments, des de les institucions i des de la gestió del govern. Gràcies per haver donat el millor de vosaltres quan érem pocs i el vent bufava en contra. Som aquí perquè vosaltres hi vareu ser i nosaltres estem disposades i disposats a seguir. Moltes gràcies. No hi ha cap espai polític illenc que hagi fet les aportacions a l'esquerra feminista que han fet les tradicions d'on venim la gent de Més per Mallorca. Per això, volguérem fer dialogar al seu moment a Lluís Apesteguia, batlle de Deià, jove a la trentena llarga amb un futur important per davant malgrat dur molta militància a l'esquena, i Ana Maria Bonnin, sindicalista i feminista històrica, cristiana d'esquerres i impulsora, la tardor de 1974, de la primera vaga de dones de la història de les Illes Balears i de l'Estat, la de l'Hotel Bellver. Aquí els teniu. L'octubre del 74 és quan hi va haver la primera vaga feminista dins l'hostaleria. Això va ser l'arranque de tota una lluita dins el sector hoteler, dins el sector turístic. I va ser de dones. La primera a Balears i a nivell de l'Estat. Sempre he crescut a dins la política, de la política municipal, que és molt guapa, perquè és molt directa, és molt xerrar dels problemes concrets de la gent i mirar de donar-los respostes concretes. Considero que la resta d'aspectes de la meva vida també he estat fent política tot, sempre. Bé, i tu també. Sí, una cosa tu l'altra. A mi fer feina de camarera em va dur als sindicats, després em va dur a la social a través dels Punts de Sant Pere, a totes les que vam fer la barriada, per això tenim la plaça dels Pins, si no seria un aparcament, i a lo polític. Supos que d'aquí ja no passaré. Però te va tocar viure la clandestinitat? Molt, molt. I quan hi va haver la vaga, bueno, i sempre teníem dos de la secreta que sabien que no venien darrere. Un deien el Rosset, perquè era ros, i ell me deia a mi la putilla de Maria, i així anàvem. Vam anar molt alerta, molt alerta. I teniu por? I tant. Sí, que en tenien por. El que passa que quan ets jove, la vences i el convenciment que el que feia era el que havies de fer,
de cara a la igualtat, de cara a la justícia, això feia que se posa de nas. Bé, Lluís, i tu, ara, des d'aquesta responsabilitat que tens com a batlle, com vius, perquè no ho has viscut, com ho vius, això? Per lo que afecta els pobles, les persones... Ha estat dur i és dur, eh? És a dir, passes molta de pena. Passes molta de pena per tothom, per com anirà, òbviament per l'aspecte de la salut, que és el primer, en el final, sobretot en el principi, va ser la gran obsessió, cuidar de la salut, o conscienciar la gent i donar-los les eines perquè tots ens cuidàssim. I a partir que avançava l'estat d'alarma i els mesos, sí que a poc va aparèixer la preocupació social i econòmica. La societat capitalista, la societat que tenim, està creant individus. I l'individualisme ha arrelat dins la societat. Jo sempre ho dic, DEA no se'n va anar a dormir de dretes i se va despertar cantant la Internacional. 40 anys de majories absolutes del PP no te transformen l'endemà. Clar, nosaltres, que a les eleccions municipals van treure el 70% dels vots. Moltíssim. I dius, aquí ha passat qualque cosa. I jo crec que és la caiguda d'un sistema. És a dir, durant 40 anys se va vendre la idea que aquest creixement turístic, aquest creixement urbanístic, era la gallina del nou ou, no? Però de cop i volta, els darrers 10 anys, la gent s'ha donat compte que a DEA s'havien duplicat les cases, però els seus fills no trobaven casa on viure. Que a DEA hi havia més turistes que mai, però els seus fills no trobaven feina a DEA. El sistema capitalista que els havien estat plantejant no els havia solucionat els seus problemes, que els havia creat problemes. I que, per tant, l'alternativa no és que fos bona, és que era necessària. I després ja no només feim feina per conservar els espais conquerits, que vosaltres vau conquerir, és que en volen conquerir de nous. Han d'assumir riscos com a representants públics per anar més endavant i ser capaços de rompre algunes coses que el poder mos imposa. Quan un país petit, com les Illes Balears, és capaç de ser pioner, jo me'n recordo que en el seu moment van ser pioners en les unions entre parelles del mateix sexe o en la creació d'una renda social garantida. És a dir, l'orgull col·lectiu que això mos ha de fer, un país petit de la Mediterrània, oblidat dels déus, són capaços de dir a la gent, escolta, aquí, en aquesta terra, ningú quedarà sense uns recursos mínims per viure. El canvi de xip és revolucionari, això. El compromís feminista ha estat sempre present a la nostra organització, però som molt conscients que és un aprenentatge constant i que no sempre ho hem fet bé. L'autocrítica permanent és, per tant, fonamental. Per aquest motiu ho anem treballant i hem volgut que el feminisme tingués un paper important en aquest final de Cartografiant el futur. D'aquí la conversa entre l'escriptora i diputada d'Esquerra Republicana al Parlament de Catalunya, Gent Díaz, i la nostra companya Aina Sastre, regidora a l'Aró i membre de l'executiva de Més, amb les aportacions de l'advocada gitana andalusista Pastora Filigrana. Hola, bon dia, gent. Com estàs? Hola, molt bon dia. Bé, és veritat que estic supercontenta de que estiguis aquí amb nosaltres. Ja per la tardor passada te volíem convidar a arrencar tot aquest Cartografiant el futur. Aquest procés que hem fet des de Més per Mallorca, tot aquest procés ideològic, però per temor de la pandèmia, com ja saps, mos ho va aturar i ara mos havia quedat aquesta espina i la veritat que estic molt contenta de poder comptar amb tu ara. Bé, la veritat que te seguim des de fa temps, ja com a escriptora primer, mos va encantar el teu llibre És un decir i bé, i ara com a diputada d'Esquerra Republicana en el Parlament de Catalunya. Mos encanta el teu assaig Dona i poder, com i per què feminitzar la política. Sí, amb aquest llibre el que he intentat explicar d'alguna manera és
com les dones hem envaït un espai que ens era eternament vetat, que és l'espai de poder, i per tant, què hem de fer les dones per arribar-hi? Moltes lleis d'igualtat ja garanteixen aquest accés, però què passa quan hi arribem? Quines són les dinàmiques, quines són les normes no escrites i, per tant, quina és la capacitat d'incidència que tenim les dones per transformar aquest poder que, evidentment, doncs, en un sistema patriarcal el poder també té impresa aquesta marca masculinitzada i d'alguna manera la nostra arribada és una qüestió de millor democràcia. Des de Més estem intentant revisar-nos sempre en perspectiva feminista i és una tasca que és bastant complexa, com bé saps. De totes formes, ens sentim molt compromesos amb la lluita feminista i també som sobiranistes. I què pretenem? Vull dir, nosaltres el que volem és construir repúbliques per la nostra gent. I la pregunta seria com podem construir aquestes repúbliques feministes per als nostres pobles gent. Doncs una de les coses que intento explorar a Dona i Poder és precisament aquesta reformulació del poder, i reformular el poder de vegades també vol dir assumir que la sobirania no sempre és pels de dalt i, per tant, d'alguna manera aquest poder feminista que intento explorar a Dona i Poder també aniria en aquesta línia, perquè si entenem que el poder no és una qüestió de jerarquitzar també competències i tenim la capacitat d'anar baixant aquest poder, de fer-lo més participatiu, de fer-lo més coral, de fer-lo de més consens, doncs finalment també els nostres pobles podran assumir aquesta sobirania com a pròpia i, per descomptat, un cop hem assolit aquesta transformació del poder i no depèn només de les institucions cada cop més nacionals, d'alguna manera el que jo considero que és fer república feminista també des dels nostres pobles és no tolerar el que fins ara ens han volgut fer entendre que era neutralitat, perquè fins ara la neutralitat no era per descomptat neutral i el que tenia era una impronta. De fet, històricament hem tingut el poder en mans d'uns pocs que ens han volgut fer creure que era neutral, que era universal, que ens representava a tots, però l'únic que tenim és una minoria social, que és aquest home, aquest home cis-hetero, blanc, de classe alta, que tenia simplement el monopoli del poder. Per tant, el primer que crec que hauríem de fer per tenir repúbliques des dels nostres pobles, repúbliques feministes, és reformular aquest poder i, per descomptat, no acceptar com a vàlida aquest principi de neutralitat falsa. Clar. Mira, gent, just ara també la companya Pastora Filigrana ens ha fet un vídeo amb unes reflexions sobre aquest tema, així que ara, si vols, el podem escoltar. Yo entiendo que no queda otra que tener una alianza fuerte y apoyarse entre ambas luchas que se puedan plantear desde esos lugares diferentes, desde lo que yo llamo esos dolores diferentes, como es el dolor de ser mujer en una sociedad patriarcal y el dolor de ser una persona disidente sexual en una sociedad patriarcal. Son dos dolores diferentes, sin embargo el enemigo es común y eso nos obliga a tener alianzas y apoyos entre sí, porque efectivamente lo que hay detrás es una sociedad machista, una sociedad, un orden económico machista que tiene un ideal muy fuerte de lo masculino y lo varonil, que está en la cúspide de la humanidad, y todo lo que queda por fuera, aunque no se asemeja a ese patrón del varón, colocado en un lugar de su humanidad, ¿no? Este es el enemigo que nos une. Bé, gent, una altra pregunta que te volia plantejar és a veure quina relació haurien d'establir entre el feminisme i la lluita de classes populars i l'antiracisme. Per mi és absolutament l'inici de totes aquestes lluites, no les podem separar. De fet, un dels problemes que hem tingut històricament, en el llibre intento abordar-ho d'una manera molt esquemàtica, és que durant molt de temps a les dones ens van voler fer triar entre la nostra lluita de classe i la nostra lluita de gènere. I per tant, aquest ara no toca, el feminisme mai ha tocat i per tant, ara amb el feminisme interseccional el que intentem defensar és que no volem triar
triar entre les nostres lluites, no? Perquè, de fet, si parlem de feminisme per una banda i de classe social per una altra, probablement el que acabarem fent és perpetuant aquest mateix sistema, no? Que continuarà jerarquitzant totes aquestes castes i totes aquestes classes socials. Per tant, seguint la màxima d'Angela Davis, que diu que el feminisme que no té en compte la classe social l'únic que farà serà jerarquitzar i que el feminisme que privilegia les que ja són privilegiades no serà útil per una majoria de dones de manera global. Per tant, és evident que el feminisme interseccional, antiracista i anticapitalista el que fa és confrontar de ple l'statu quo que tenim ara mateix. I si pretenem separar-ho, serà insuficient. Per tant, les dones feministes d'esquerres anticapitalistes i antiracistes ens neguem a haver de triar una de les nostres lluites perquè, de fet, estarem fent una lectura que quedarà molt curta de la societat. Així que, per mi, la paraula feminisme ja inclou totes aquestes lluites. I totes aquelles feministes que defensen un feminisme liberal o que no sigui anticapitalista, doncs l'únic que continuarà fent serà donant respostes a les privilegiades. I per mi el feminisme no va de continuar creant aquesta piràmide, sinó d'anar a l'arrel del problema. I això passa també per una lluita ferma contra el capitalisme i contra el racisme. Gemma, moltíssimes gràcies per totes les teves explicacions i bé, gràcies per acompanyar-nos en aquest dia tan especial per nosaltres. Nosaltres continuarem fent feina perquè Mallorca sigui un espai just, verd i feminista. Les reflexions finals de Cartografiant el futur apunten a l'àmbit de l'esquerra a la necessitat de liderar des de l'esquerra sobiranista, un bloc verd, progressista i mallorquinista enorme, de la socialdemocràcia a l'ecologisme polític i l'anticapitalisme. Esdevenir l'esquerra útil, la que soluciona els problemes de la gent, lluny d'estereotips i de complexes que en el passat ens volien fer esdevenir la crossa alternativa d'altres, és la gran conclusió a la que ha arribat la nostra gent en aquest àmbit. Una esquerra antifeixista que sigui el dic de contenció de la dreta autoritària, espanyolista, classista, masclista i racista. Per això, per tancar les conclusions en el marc de l'esquerra del segle XXI que ens cal, tenim avui a la diputada de Compromís Marian Campello i a l'historiador impulsor de l'Institut Sobiranies Xavier Domènech. Conduirà la conversa a la nostra companya Alice Veba, regidora a Inca. Escolta'm-lo, si pot semblar. Bon vespre. Bé, bon vespre, Xavi, bon vespre, Marian. Per mi és un plaer poder-vos donar la benvinguda avui en aquest acte que ens acompanyeu de Cloenda, de Cartografiant el futur i donar-vos les gràcies i, evidentment, poder tenir el plaer de fer-vos unes preguntes per a veure quines seran les vostres aportacions. Bé, a Cartografiant el futur, el procés, una de les conclusions centrals ha estat que el que necessitem és una esquerra feminista útil per vincular les necessitats de les classes populars, les dones, les persones joves, les persones jubilades, les petites empreses, el precariat, i anar més enllà i que superi allò que el Partit Socialista ofereix a la gent progressista. Què trobeu? Com s'ha de fer això? Ara? Ara sí. Gràcies per convidar-me, per estar avui aquí. Me feu molta enveja en aquest procés que esteu fent. Enhorabona. Jo crec que oferir més enllà del que ofereix el Partit Socialista a les classes populars ja ho fem. Les idees de sobiranistes estan ahí i jo crec que el repte que tenim és que la gent popular ens les compre, se sentís que representades per elles i al final ens acaben votant.
jo no sé vosaltres, no? Però en el cas dels valencianistes, d'alguna manera sempre han sigut els raros de la classe. Això ens ha passat. I jo pensant en tot això, més enllà de tindre la raó, de com fer que ens compren el discurs, de com fer que ens puguen portar als governs, les classes populars, pensava un poc que estàvem en la tessitura, això que vaig a dir, en la tessitura de l'Azogui. No sé si sabeu qui és l'Azogui, però sabeu allò de que últimament se diu molt que el trap és el nou punk, no? I el trap és una música urbana, popular, que ve de classes molt baixes. Zogui és una cantant del trap. Esta música urbana ha arribat a un punt en el mainstream que ja n'hi ha canals tipus los 40 principals que tenen emissores sols dedicades a la música urbana. Esta xica va veure com n'hi havia companys seus del trap que entraven en aquest mainstream i venien molts discos i aplegaven a moltíssima gent. Ella veia com l'Omar Montes no parava de que li compraren discos i d'estar venent tot això. Ella tingué que plantejar-se en un moment donat si volia entrar en aquest mainstream, què havia de fer, sobretot perquè no n'hi havia dones referents del trap en tota aquesta escena. I sabia que si feia aquest pas havia de, segurament de modular, li demanarien que modulara les seues lletres. A dia d'avui Zogui està ahí i jo crec que també ja ha aconseguit obrir un panorama i fer obrir el referent de que n'hi ha dones que poden fer trap i que n'hi ha xiques que poden estar ahí fent-ho. Jo crec que nosaltres ens trobem un poc en aquesta tessitura. Jo crec que la gràcia sempre és ser populars sense perdre aquells valors que tenim, però els hem de posar damunt la taula aquests valors i el ser popular. Sobretot jo m'he trobat moltes vegades en l'esquerra en una superioritat moral davant aquelles que, per exemple, no venim de la universitat. Jo no vinc de la universitat, vinc del barri on la renta per càpita és la més baixa d'Espanya i dins del meu propi partit, dins de les institucions, he notat aquesta coseta classista que moltes vegades se sent. Jo crec que hem de deixar de mirar en supremàcia moral aquells que veuen també el Sálvame. No sé, funciona? Sí, no té botó i... Jo primer de tot un agraïment a vosaltres, perquè entenc que això és una celebració i crec que és una celebració important, és una celebració per més i per la pròpia Constitució com a espai polític de més, però ho és a més perquè haver aconseguit fer tots aquests actes referenciats en les grans reflexions de país que s'han fet en el marc del catalanisme i del mallorquinisme en una època com aquesta, que és convulsa i a més ha sigut pandèmica i és pandèmica encara, té un mèrit enorme i per tant, de fet és el que probablement la majoria d'esquerres sobiranistes estan mirant aquí en aquest sentit, de tot l'Estat, perquè realment és el que necessitem per construir, per cartografiar el futur. Jo molt d'acord amb el que s'ha dit, és a dir, la idea d'una esquerra de majories, una esquerra sobiranista de majories sempre ha de ser una esquerra que vulgui ser de majories, i ser de majories vol dir estar en la cultura popular, no és relacionar-se amb la cultura popular, és ser cultura popular, és allò que deia Andrés Estellers, no som res si no som poble, i és cert, i sempre serà certa aquesta frase per qualsevol esquerra sobiranista, i després jo crec, però tanmateix crec que malgrat això, és a dir, que hem de ser enormement de majories, enormement amb aquesta vocació sempre present, també hem de tindre en compte que si no construïm l'hegemonia en el present, si en aquests moments no som capaços i capaces de fer això, probablement no té a veure no només amb el fet que no siguem, no té a veure només amb el fet que estem lliurant totes les batalles necessàries al present, que ho estem fent, sinó sobretot en què ens hem d'ubicar en les grans batalles del futur. És a dir, jo crec que en aquest sentit cartografiar en el futur és una gran reflexió, perquè és en aquestes batalles del futur, batalles que potser ara encara no són de majories, en les quals jo crec que hi ha les claus per superar claríssimament les esquerres dominants fins ara. I ho direm de la següent manera, en aquesta esquerra dominant fins ara, cada cop menys dominant, però que és capaç de pilotar la resta d'expressions
de les esquerres sempre se'n situa en solucions impossibles. O, per exemple, ara, i és evident, és a dir, el PSOE ha jugat a l'Estat clarament a dir, escolti, és que ara el que ve és el trifeixito, el que fa és Vox, i és cert, no vull negar gravetat a això, i per tant no cal reflexionar massa més que això. L'alternativa som nosaltres, perquè si no ho altre és impensable. I certament és impensable, però si no pensem en tot ho altre, mai superarem aquestes disjuntives simples al final. I què vull dir amb això? I més ara, en aquesta crisi, jo crec, en la crisi actual, superposada a les crisis ja no solucionades del 2008, les crisis financeres, les crisis sistèmiques, les crisis capitalistes, però en aquesta crisi del Covid jo crec que hi ha elements que són claríssims. Primer element, la crisi ecològica, la lluita contra la crisi ecològica no és un luxe de classes mitges, altes, que tenen valors, no. És a dir, la lluita per a la construcció d'un sistema de relació amb el nostre medi ambient, un sistema de construcció equilibrat en termes ecològics, és una lluita on hi va no només la supervivència del planeta, sinó la nostra pròpia supervivència com a espècie. És a dir, això és absolutament evident. També és evident per mi d'aquesta crisi la necessitat de la construcció d'economies autocentrades. Absolutament posar en el centre les economies de cures, l'economia de vida, però també la construcció de teixits econòmics sostinguts en el nostre propi poble. I això significa poder transitar, i això probablement tothom ho ha dit, però que tothom ho hagi dit en moments més durs de la pandèmia no vol dir que tots ho facin. Vol dir que ho han dit i que l'any demà no se'n recordaran i celebraran el retorn al vell model. I el que cal aquí és no només dir-ho en el moment de pandèmia, sinó construir-ho en el futur. I clar que evidentment això és una transició, i clar que no és d'avui per demà, però el que no val és celebrar el passat i no construir el futur en aquest sentit. I evidentment, i ja per acabar que m'estic enrotllant, perdoneu, evidentment aquesta construcció ecologista, aquesta construcció d'economies autocentrades, una construcció que ha de ser feminista, absolutament feminista, i no només en la reconstrucció de les grans demandes del feminisme, sinó també començar a repensar de forma sèria la masculinitat, absolutament sèria la masculinitat en aquests moments. I ja per acabar, però no estendrem més, aquest és la celebració del mallorquinisme polític, és la celebració del sobiranisme d'esquerres, és la celebració d'aquest cartografiant el futur. Aquest any també és l'any de Gabriel Alomar. És l'any d'aquella gran arrel de l'arbre de la llibertat del sobiranisme catalanista i del mallorquinisme, sobiranisme mallorquinisme polític. I Gabriel Alomar tenia molt clar, va ser el gran creador del concepte del futur, que la nació es construeix mirant el futur i que la nació es construeix en totes les seves diversitats, però sobretot construint futur, no només mirant el passat. Bé, vos faré una altra pregunta. El mallorquinisme d'esquerres, ecologista i feminista, ben igual que la majoria de catalanisme o de valencianisme, es defineix sobiranista. I de les tradicions polítiques que en som hereus, sempre s'ha lligat la lluita social, ambiental i feminista a l'emancipació nacional de Mallorca com a poble. Partint d'això, com creieu vosaltres que l'esquerra ha d'encarar el combat per la sobirania, per les sobiranies? Seré breu en la resposta. Jo soc dels que crec, i sé que això és discutible i per tant disposat a discutir, però jo sempre he cregut que no existeix veritable sobiranisme si no és d'esquerres i que per tant no pot haver-hi sobirania nacional si no és amb emancipació social. I això moltes vegades s'ha dit, i des del catalanisme s'ha dit manta vegades, i a vegades s'ha invocat més que practicat, que això també és un problema. Però posaré un exemple que vull dir. Jo me'n recordo quan en tota aquesta fase de sobiranisme i d'independentisme a Catalunya, diguem, l'última dècada, hi va haver un debat que sempre em va sorprendre molt, que era el debat en el qual es reclamava, evidentment, un referèndum per Catalunya per decidir el seu propi futur, una expressió claríssima de sobirania, d'afirmació de la capacitat de decidir d'un poble. És difícil trobar una afirmació més clara de sobirania nacional en aquest sentit, però hi havia agents polítics que reclamaven això, que quan anaven al Congrés i es demanava que es fes un referèndum sobre el TTIP, un tractat internacional
que ens posava en mans de les grans capital financer i de les grans empreses, els nostres drets, les nostres vides, les nostres esperances, els nostres presents i els nostres futurs, i llavors estaven en contra d'aquest referèndum. Jo sempre pensava que no pots construir una sobirania nacional plena quan la buides davant dels grans poders econòmics, quan la buides davant dels interessos, quan la buides davant dels depredadors ecològics, quan la buides davant de tot això. I que, per tant, el combat, o sigui, no hi ha sobirania nacional si no són sobiranies absolutament en tot. I que el combat per les sobiranies s'expressa en aquest sentit, és a dir, no pot haver-hi si no és sobirania ecològica, econòmica, laboral, feminista, etc. Fora d'això, o altre acaba sent només... Joan Tardà deia una frase, i acabo amb això, deia una frase que a mi m'agradava molt, i mira que competíem electoralment i jo la repetia quan ell la deia amb altres, deia maleïdes totes les pàtries, inclús la catalana, si expulsen els seus fills. Jo crec que això sintetitza molt clarament el que és el sobiranisme d'esquerres. Bueno, jo ho plantejaria com des d'una vessant més d'arrelar a terra què vol dir sobiranisme, no? Què implica en la vida de les persones, en el cas, doncs, jo penso en el cas dels valencians i les valencianes, tenim una societat pareguda també a Mallorca segurament, pense en què pot significar la sobirania per a cada una d'aquestes personetes, no? O a les que ens volen referir. Jo crec que és capacitat de decidir, això s'ha dit avui moltes vegades, no? Capacitat de decidir sobre moltíssimes qüestions de la vida quotidiana, però jo últimament reflexionava molt sobre la qüestió de tenir sobirania sobre el nostre propi temps, perquè a dia d'avui no existeix la sobirania sobre el propi temps. I no existeix en molts àmbits. En el dia a dia estem veient com el model laboral ens està portant a un model en el qual a través d'apps del mòbil ens diuen als treballadors quan han d'anar a portar el menjar a casa en el Deliveroo a una hora, a l'altra, no són capaços de decidir quan han de treballar. O fa molt poquet hi ha un anunci per a... Jo he treballat molt en el col·lectiu de les Kellys, de les netejadores dels hotels, hi ha un anunci per a treballar de cambrera de pisos d'un hotel de 5 estrelles en Benidorm i demanaven disponibilitat horària i cotxe propi. Això què vol dir? Que vaig a ser dueño del teu temps com a treballadora per a dir-te en qualsevol moment que has de vindre aquí a netejar l'hotel. Això jo crec que és important perquè al final quan som... podem decidir quan tenim temps per a curar els nostres fills, per a tindre cura dels nostres fills, dels nostres pares si se ponen malalts. Vull dir, en aquesta tessitura jo crec que s'ha vist molta gent, no? I és una manera en la que podríem començar a aterrar això. Anar aterrant i explicant què vol dir ser sobiranista i què vol dir tindre aquesta capacitat de decisió. Hem vist en les últimes setmanes com la dreta de mala manera s'ha apropiat de la paraula llibertat, com ens l'ha volgut com a tirar a la cara, no? Han plenat aquesta paraula llibertat de qüestions errònies, segurament de molt d'egoisme, i jo crec que nosaltres ara el que ens toca és frontar aquesta ultradreta, frontar aquest capitalisme salvatge, plenar de conceptes la paraula sobirania per a que realment pugui ser el dique de contenció de tot allò que ens pot vindre. Marian, Xavi, sincerament, només en nom de totes les persones de Més per Mallorca, donar-vos de veres de tot cor les gràcies per les vostres aportacions, per compartir la vostra reflexió amb les nostres, dir-vos que Més per Mallorca i l'Illa de Mallorca sempre serà casa vostra i fins aviat. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. La nostra Anabel Riveras
regidora Campos i coordinadora de la sectorial Feminismes, una dona combativa i resistent, avesada a fer feina contracorrent, havia de ser la persona adequada per explicar el final del bloc d'Esquerra. Tens la paraula, Anabel. Per esdevenir l'esquerra útil i feminista que les classes populars mallorquines necessiten. Volem i som la majoria social. La globalització i el triomf del neoliberalisme ha comportat un escenari nou en què molts dels antics problemes han mutat d'origen, forma i conseqüències i han aparegut de nous. L'esquerra ha hagut de reformular les seves tesis per readaptar les formes de lluita i valdre's de nous marcs per explicar què ens passa i com poder ser útils al poble. I això no és una tasca fàcil. Avui vivim un fenomen nou que mai s'havia donat en els darrers 250 anys d'història. Mai les classes populars, mitges i treballadores havien vist com, amb tota seguretat, les properes generacions viuran pitjor que elles. Això condueix a l'angoixa i a la por, i també a la desesperança, que és un terreny ideal combinat amb la confusió de moltes dècades d'hegemonia neoliberal perquè l'extrema dreta pugui portar a terme el seu projecte autoritari contrari als interessos de les classes populars, de les dones, de la diversitat i del planeta. L'esquerra feminista i verda que representa més hereva del PSI i del PSAN i del PC dels anys de la clandestinitat, però també i essencialment de les aportacions a la família verda del PSM i d'Esquerra Republicana durant els darrers 40 anys, estem cridats al nostre país a ser el dic de contenció contra l'ultradreta. Però també hi ha bo des d'on construir i fer habitables les noves realitats d'aquest segle. El mallorquinisme sobiranista ha de donar seguretat a les ciutadanes i ciutadans d'aquest país. Necessitem apostar per reorientar el model econòmic més enllà del monocultiu turístic, impulsar la reindustrialització, potenciar el teixit productiu, la petita i mitjana empresa, el producte local, l'economia circular i una competitivitat adequada. La nostra gent són el treballador autònom, el petit empresari, l'assalariat precari i el funcionari, i també el jovent, els nous i les noves mallorquines, les persones LGTBI, les quelis i, naturalment, l'empresariat arrelat al país que fa feina per generar riquesa. Ens cal un projecte global que doni respostes en clau solidària, feminista i progressista a totes elles. Cal articular, com a Més per Mallorca, un bloc ampli, mallorquinista i progressista que vagi des de la socialdemocràcia conseqüent fins a l'esquerra alternativa i que esdevingui el gran partit de l'esquerra útil per al poble mallorquí. La casa comuna de totes les ciutadanes i els ciutadans progressistes, ecologistes i feministes que volen una Mallorca millor que pugui decidir sobre tot allò que l'afecta. El Partit Socialista, espanyolista, neoliberal, monàrquic, transfòbic i dependent de Madrid no pot ser per més temps el referent de molts ciutadans d'Esquerra de Mallorca. Cal substituir-lo per un projecte més útil i que connecti amb les necessitats dels nostres joves, de la nostra gent treballadora, dels petits i mitjans empresaris i dels autònoms. Hem de retornar a la idea d'allò comú, d'allò col·lectiu, la comunitat, el poble i la família. La família diversa, però com diversa també és la nostra societat, enriquida i millor gràcies al patiment, la lluita i les victòries del feminisme i del col·lectiu LGTBI, que són el principal tronc que sosté la vida.
No podem allunyar-nos ni deixar en mans de les mirades conservadores conceptes com la família o la comunitat. Mai més. La sobirania, tenir sobirania per prendre decisions és el millor antídot contra el neoliberalisme autoritari que se'ns llença a sobre. Ser d'esquerres és reclamar que el nostre poble pugui decidir sobre el tot. El nostre internacionalisme beu de l'europeisme honest i crític i també del compromís amb la Mediterrània, sempre, sempre amb la Grècia del 2008 al cor i al cap. La nostra responsabilitat ha de ser fer la nostra part el millor possible en el mentrestant, fins que arribin altres generacions que ens facin avançar més enllà. Arribam ja a la fi d'aquest acte i ho fem amb les paraules del coordinador de l'organització, Toni Noguera. Ha estat un camí llarg, però tenim les bases fermes per encarar el full de ruta d'uns anys que, com bé sabíem a l'inici, no seran fàcils. Però ho farem, perquè com deia el poeta, el futur és de qui s'alça per canviar les coses i per fer front a les fatalitats del destí. Per construir, en definitiva, horitzons vells per a la nostra gent. Moltes gràcies a totes i tots per haver estat aquí, per la República Mallorquina, per una esquerra de la majoria social i per una sortida ecofeminista a totes les crisis. Tens la paraula, Toni. Sí, molt bé. Bé, moltíssimes gràcies. El que no me pensava avui en aquesta jornada és que les formigues serien protagonistes, la veritat, ho he de dir. S'acostuma. Bé, moltes gràcies a totes i a tots, moltíssimes gràcies als convidats, a tots els presents, benvinguts. La veritat és que quan vàrem presentar aquella esmena a la ponència política, en la qual dèiem que l'organització havia de fer un procés d'aprofundiment ideològic, era perquè teníem la ferma convicció que el nostre projecte polític no se podia adaptar només a les eleccions, sinó que s'havia de superar i s'havia de transcendir. I aquest és un poc el naixement de Cartografiant el futur, poder dibuixar la Mallorca dels propers 15-20 anys. Que no només el nostre projecte serveixi pel 2023, sinó que serveixi pel 2023, per 2027 i per 2031. Aquesta era un poc l'intenció, no? L'aprofundiment ideològic. I després donar les gràcies a en Toni Trobat per ser una persona de moltíssima confiança, per poder pilotar aquest procés i donar les gràcies a tota la gent del partit que ha fet possible aquest acte i tot aquest procés. Hi havia una qüestió molt important, que era que aquest procés se pogués socialitzar, que anés de baix cap a dalt. I així ha estat, perquè ha estat un procés on la militància ha participat en múltiples debats per tota Mallorca. Interioritzar i socialitzar un relat és importantíssim. I això és una mica el que fèiem avui, presentar unes conclusions de lo que ha de ser un inici i el que s'ha de plantejar com un projecte polític, com un corpus ideològic pels propers 15 anys en el nostre país. I se xerrava de la República Mallorquina, aquesta que hem d'anar construint totes i tots, una república genuïna i de progrés, i sobretot agermanada a Menorca, Eivissa i Formentera. En el procés de la marca estable que presentarem el mes de juliol amb els companys de Menorca i d'Eivissa per poder arribar a Madrid, ha estat un aprenentatge de
com conviure amb els nostres companys de l'esquerra sobiranista de les altres illes, des del respecte, des de l'autonomia i des de la cooperació. I això també ha de ser la República Mallorquina amb el projecte de país de les Illes Balears, amb el Parlament com a la Casa Comuna. Però no hi haurà República Mallorquina, no hi haurà país si no tenim o no volem, si no tenim aquesta vocació de majoria social, si no lideram. I aquesta és una de les qüestions essencials que com a organització hem d'interioritzar. Si no substituïm en el Partit Socialista amb el lideratge de les majories progressistes d'aquest país, no anirà bé. I aquest ha de ser un dels objectius. Més per Mallorca ha de ser la casa comuna de la gent progressista, sobiranista, feminista i ecologista. I tenim dos exemples, un a Escòcia, el Scottish National Party, i l'altre Esquerra a Catalunya. Recordeu fa unes legislatures que Esquerra Republicana tenia uns resultats marginals a la ciutat de Barcelona, ara és la primera força. I això passa perquè Esquerra fa uns anys va iniciar un procés com aquest, com el que nosaltres estem fent. Però clar, que jo digui que hem de ser la força majoritària, no ho dic avui, demà ho som. Hem de fer coses, hem d'obrir i hem de tornar a connectar amb proposta i estratègia política en col·lectius que possiblement els han deixat un poc de banda o que mai hem estat connectats. Posaré 4 exemples que per jo són principals per poder eixamplar la nostra base. La petita i mitjana empresa que aposta pel quilòmetre zero, que aposta per la innovació i que aposta per la responsabilitat social. Record una imatge en el Facebook d'en Biel Huguet dient el nostre primer enviament de rajoles fetes a Mallorca a Nova Zelanda. I me vaig emocionar perquè vaig dir, això és Mallorca. El canvi del model econòmic passa per una estratègia i passa per una proposta política amb aquest tipus d'empresariat. Després, una segona qüestió. Nous col·lectius socials. Estic parlant de nouvinguts i estic parlant de sectors progressistes que no han estat vinculats en el sobiranisme. Lo d'Alice Weber és un miracle, és una casualitat, no és fruit d'una feina de l'organització amb aquest col·lectiu. Massa bé que la tenim, un aplaudiment per ella. Però que el conseller de Treball de la Generalitat de Catalunya d'Esquerra Republicana fos d'origen marroquí no és fruit de la casualitat. És fruit d'una feina en col·lectius de nouvinguts, és fruit d'una feina d'estendre la mà com a organització a persones que s'empoderin en el nostre país. Un altre col·lectiu. Anabel Riveres és una casualitat, una persona que fa feina del turisme. No tenim connexió amb els treballadors del turisme que estan vinculats a sindicats. I això és una assignatura pendent, perquè són la gran part de treballadors del nostre país. Un quart exemple. Mallorquins castellanoparlants progressistes que majoritàriament voten a altres formacions d'esquerres i no a la nostra. Això s'ha de repensar i crec que s'ha de fer un plantejament i s'ha de fer estratègia i proposta política per poder eixamplar la nostra base. I tot això passa perquè hem de plantejar un nou full de ruta del sobiranisme. I un nou full de ruta del sobiranisme que tingui connectada una paraula clau, que és l'ecofeminisme. El terrorisme patriarcal que està assassinant com una màquina cruel a dones i dones. L'emergència climàtica que és
el símptoma més inexorable que estem en un sistema capitalista que és una màquina de menjar-se recursos naturals. Què ens ha ensenyat la pandèmia? Que les persones, les cures, han d'estar en el centre. Llavors, com a organització, nosaltres el que hem de plantejar és que l'ecofeminisme sigui el principal patró de les nostres polítiques, posant la salut, posant les cures, posant les persones, posant el paisatge i posant la natura. I que l'autopista Campos-Llucmajor sigui la darrera vegada que renunciem per un partit desenvolupista en els nostres ideals. Serà la darrera vegada. En definitiva, què significa cartografiant el futur? Cartografiant el futur és el sinònim d'un procés de país que ha de fer que la generació que vengui després de nosaltres visqui millor i no pitjor. Cartografiant el futur és el sinònim de que la política pot generar felicitat a les persones que hi viuen. Cartografiant el futur és el sinònim de que hem de ser un partit amb majoria social, vinculant-nos a nous col·lectius, sent ecosobiranista perquè el país pugui tenir un futur millor. Moltes gràcies.